Entre els visitants, molts procedents de la pròpia baronia d'Escornalbou, hi havia interès en conèixer més a fons la història de la residència burgesa construïda a principis del segle XX sota les ordres del polifacètic Eduard Toda, com també les millores fetes a l'estructura i a l'entorn, que han de convertir la construcció en un pol d'atracció turística pels pobles de la zona. Nosaltres som de Colldejou i llavors és un poble de la baronia i bueno, creiem que això d'haver-lo de rehabilitat no, també donarà una mica més de vida als nostres pobles, tots aquests poblets de per aquí al voltant, que amb el turisme doncs, això és un altre reclam. No? Hem anat a donar una volta per aquí els jardins i bé, aquí si han invertit calés, ara falta que realment sàpiguen mantenir-ho, això. Perquè els calés que s'hi han invertit, si no els saben invertir i que això doni un rendiment, de poc els hi haurà servit els cèntims que han invertit aquí. La reobertura ha coincidit amb la celebració de la Santa Teca, un esdeveniment que s'ha allargat tot el cap de setmana i que fusiona tant actes culturals amb concerts i muntatges poètics com a protagonistes, com degustacions gastronòmiques de proximitat. En definitiva, una fira per gaudir de música i literatura en un entorn natural incomparable. M'ha fet molta il·lusió venir quan hem començat les vacances i veure, no, que ara s'estan organitzant tota una sèrie d'activitats, perquè abans era venir a veure el castell i res més, no? I m'ha fet molta il·lusió veure que, no sé, que es dinamitzen, no, diferents activitats, i és per això que hem vingut. Bueno, hem pujat ara a la tarda, ara estem prenent una cervesa, hem escoltat la poesia que estaven fent aquí de la Meritxell i, bueno, i de moment esperem ara el concert, les visites guiades estaven ja plenes i tornarem ara a l'agost un dia perquè durant tot el mes d'agost les visites encara seran gratuïtes i val la pena. El degoteig de visitants ha estat constant i els que arribaven a mitja tarda s'han trobat que l'aforament de les visites al monument patrimonial ja estava complet.